I hem de parlar de sortir de festa. Sortir de festa i reviure música i com si vivia la festa d'abans. I per això tenim que tindre un DJ dels d'abans, que també són els d'ara. No? Jordi Alonso, bon dia. Molt bon dia a tothom. DJ. Sí. És que l'altre dia vam fer una lliçó de DJ i seleccionador, que són dues coses diferents. DJ, de tota la vida. DJ, perquè els DJs... Sou els que agafeu músiques i recomponeu damunt de la música, no? Bueno, som els que mesclem la música. Sí, mescleu i generant un altre tipus de música diferent a l'original. Correcte. Bueno, vale. fem el que es diuen les mescles, després es fa el productor, sí. Que és el que produeix la, vale. La música. Vale, o sigui, DJ és el que mescla... El que mescla. I el seleccionador és el que posa una música darrere d'una altra. Per exemple. Vale. Clar, per ser DJ, també has d'estar... una cosa és ser DJ d'un estudi, i l'altre ser DJ en directe. Correcte. A tu què t'agrada més, d'estudi o de directe? Bueno, jo és que sóc més de directe. Tu és de veure la gent... M'agrada el caliu del públic. Sí. Jordi, perdona, per la pregunta, quants anys tens? 46, d'aquí dues setmanes 47. 47 anys. La gent d'abans que va a la festa de discoteca és diferent a la d'abans. Bueno, és que ja el concepte de sortir ha canviat moltíssim, Sí. Bueno, per una sèrie de factors, també, vull dir... Bàsicament per la solvència econòmica, també, saps? Però també el tema de música ha canviat bastant, no? Moltíssim, moltíssim. Te sents còmode en la música d'ara o tu no, tu la d'abans? Bueno, jo, Jordi, sóc dels que intenta adaptar-se a totes les generacions. Llavors, bàsicament m'he tingut que actualitzar i tocar de tot una mica. Perquè tu quin és l'estil que et definiria millor? Bueno, jo crec que l'estil que em definiria millor és la música reviva, la més coneguda com a guitarra. Mm. Però guitarra, pels que jo encara conec menys, guitarra és màquina? No, guitarra era així música alternativa, pop, rock, New Age dels finals dels 80, principis dels 90. Abans del bacalao. Molt bé. Ets pre-bacalao, no? Sí, bueno, jo he agafat el que és el final d'aquest estil de música i va entrar el que era el dance i la coneguda música del bacalao. Que has tocat de tot. Sí. Vale. T'ho dic perquè parlem d'això i la gent diu, per què li està fent aquestes preguntes? I és perquè d'aquí poc hi ha un revive. Sí, senyor. Ho he dit bé, revive o revive? Revive. Revive, ho he dit bé. Revive, no? Sí. Vale. Revive a on? Pues bueno, se farà on estava el pavelló Firal, que ara està enderrocat i l'han habilitat en unes carpes, a una de les carpes d'allí del pavelló. Molt bé. Unes carpes, les posareu allí, quin dia? El dia 19 de novembre. Les carpes estan ficades perquè són les que s'utilitzaran per fer la mostra final al desembre. Llavors ja estan allà ubicades. Que a una d'elles se va fer l'Expoclic la setmana passada. Vale. Què serà el Revive Festival? Bueno, el Revive és, com dic sempre, independentment de lo que era la ruta del Bacalao de València, nosaltres teníem una ruta paral·lela aquí, que era la nostra ruta, sí. Que bueno, ja fa més de 30 anys d'això. Que bueno, començava per les tardes a lo que era la Lira... i per la nit ja començava a metre en el metro parròquia, qui tenia més ganes ja anava d'after a Matèria, Plató i Tecno, i llavors diumenges tarda era Traiguera i ja va acabar de rematar l'Onplay i Piràmide Alcanar, tot i que en dissabte a la nit també estava la Mina i diumenges a la tarda també estava la Caribú. Vale. Déu-n'hi-do. Quines festes vols dir? Sí, era més llarg el cap de setmana que la setmana laboral. Sí que ho veig. I intenteu rememorar tota aquella música quan se feia aquesta ruteta. Correcte, intentem compactar el que era aquesta ruta en un festival en format de 12 hores. 11 hores? 12. 12 hores. Comença, m'has dit, el dia aquest cap de setmana. El 19 de novembre, de les 6 de la tarda a les 6 del matí. Vale, 6 de la tarda. Sí. Clar, és que ara és veritat que ara està el famós tardeo. Correcte. No, que és de la nostra generació, que no pot sortir. Bueno, si te'n recordes, abans, Jordi, el tardeo també es portava perquè, de fet, la Lira també s'obria de les 7 de la tarda a les 10 de la nit. Clar, però era per una altra cosa. Clar, el que passa és que després ja continuaves tu. Allí calentaves motors. Calentaves. Ara és el tardeo de la gent de la nostra generació, que com no pot sortir de festa perquè té altres coses que fer, doncs comences a les 6 de la tarda. Sí. No, claro, per això necessiteu una col·lecció de DJs. Bueno, tenim aquí a tota l'artilleria d'aquella època, que són els principals protagonistes de lo que era este fenomen musical. Qui són? Pues bueno, des de Caribú tenim a Dani Jové, que de Traiguera tenim a Javi Fornés i Joan Cabanes, de Longplay tenim a Roge i a Sonido DJ Gallo, de Matèria tenim a Toño i Pepito, de Metrònom a Jaume Vidal i Ramonet, de Mina Plataforma a Raúl Sec, de Plató Desvial a Dani Connection, de Parròquia a Jordi Cavaller i Jordi Cacho,
Piràmide del Canà, Fonsed i Jordi Ruiz, des de Sala Metro, Pepo, W i Copper, de Centre de la Lira tenim a Xavi Granell i a Gregorio, de Tecno i Local tenim a Logan i de Terminal tenim a Gerardo. I vos anireu tornant? Correcte. Per a... Són, és una sessió de 35 minuts per dir-ho aquell. No arribeu a... No, que va. És que a més per quadrar tot això té la marinera. Ja m'ho imagino. Clar, suposo que això s'ha destinat a la gent de la nostra generació. Bueno, sí, però és curiós perquè a vegades te sorprèn que t'acudis gent molt més jove que tampoc no... No, o sigui, no havia ni nascut com aquell que diuen en aquesta època i més que res s'interessen per l'estil musical que s'estilava abans, sí, i pel fenomen a veure què aportava. També a veure com el papa, saps? A veure com el papa s'ho passava bé abans. Com les gasta. Què és el que ballava. Com les gasta. La pregunta és si nosaltres aniríem a un guateque dels nostres pares. Vaja. No? Bueno, jo trobo que també n'han viscut algun, eh? És música reviva, música, tota aquella que es punxava, suposo que cada dijoc hi tindreu el vostre estil. Tu has dit, ja tens el teu, no? El que te va identificar, que era més la música de guitarra, però cada DJ té la seva... Sí, el seu estil musical, però més o menys tots els que han aquí han tocat el fenomen de la guitarra i després s'han tingut que adaptar al tema del dance i tal. Qui ho organitza, aquest festival? Bueno, l'impulsor de la idea vaig ser jo i llavors, durant la pandèmia, se li va donar forma. Vaig començar a ficar en contacte amb tots els artistes que alguns feia, doncs igual feia 20 anys que no ens parlàvem. Molt bé. Per circumstàncies de la vida. I llavors, gràcies a Xavi Fornés i Cabanes i Pepo, que són els directors i gerents de Legend, li vam acabar de donar forma. Li vau donar forma i ja està aquí, aquest festival, que quan costa l'entrada? Pues bueno, ara està venda anticipada als punts de venda a 20 euros. 20 euros l'entrada anticipada. Correcte. Se pot comprar taquilla també. Se pot comprar taquilla, que estirà a 30 euros, i després la pots comprar via online, que hi ha diferents packs. Vale, perquè està beguda claro, inclosa, sense entrada, pulsera, consumició, entrada, pulsera, dos consumicions, etcètera. Que, clar, el tema d'aparcament, tot això, com està organitzat? Bueno, l'any passat ja vam habilitar tot el que era el passeig del canal i tal, vull dir que no hi haurà problema ni per aparcar ni per a menjar, perquè també hi ha servei de menjar. Molt bé. Ah, comença a les 6 de la tarda i s'ha de sopar. Clar, hi ha zona de fumadors, perquè, bueno, també has d'habilitar zona per a la gent que fuma, i totes les facilitats i totes les comoditats. Carpa climatitzada, per no tindre fred, tot i que l'any passat van patir calor. Bueno, aquest any te pinta, eh? Sí, també no sí, sé... Sí. No acaba de fer el fred que hauria de fer. Molt bé, el Revival comença aquest dia 19, sí, dissabte, si no m'equivoco, a les 6 de la tarda, tota la nit del dissabte. Fins a les 6 del matí. Fins a les 6 del matí, 12 hores de música. Molts veïns ara ens estaran escoltant. Sempre quan hi ha un event d'aquest tipus, música, festa, gent jove, alcohol, perquè n'hi haurà també, per tranquil·litzar els veïns. Bueno, jo, clar, en tots els meus respectes, pensa que la mitjana d'edat que estem parlant, el més jove té 40 anys. Crec que hi ha gent que, bueno... Clar, són 40 anys ja... Bastant conscienciada, inclús en agafar el cotxe o... Perquè molta gent ve o en taxi o es busquen habitació d'hotel aquí a Amposta. Vull dir que l'any passat la veritat és que no vam tindre cap tipus ni de problema, zero baralles i bueno, brutícia fora, també. Sí. Però, bueno, que després ja se n'encarrega l'empresa de neteja de deixar-ho tot. Soroll, el tema de música. Bueno, el tema de música ja està fet de manera que l'equip de so està encarat de cara al canal, perquè, claro, de cara al canal de veïnat n'hi ha... Que tirarà cap al riu. Sí, perquè m'ho entenguéssim. Vale. Sí, cap al canal. Cap al canal, així que la gent no sentirà. Sí que es respectarà totes les normes, la gent que aparqui. És veritat que és un festival per a gent d'una generació que estem intentant educar els que estan. Correcte. O sigui, que hem de donar exemple tot el que estem... Correcte. En tots els àmbits, hem de donar exemple en tots els àmbits, sí senyor. I també és una excusa perfecta per dir, ai, tenia ganes de reviure una altra vegada la meva època, trobar-me amb els meus amics, tu mateix t'has trobat amb DJs que fa 20 anys que ni parles. Sí, i de fet, la edició passada va haure molta gent que es va trobar, que ja t'he dit, Jordi, feia igual 15 o 20 anys que no els veien. Clar. És que a part del tema musical... Va ser tot el context, ¿vale? Va ser un festival molt emotiu. És un regrés al futur, no? Sí, com la pel·lícula, sí, que tornes bé, al passat bé, i tornes a... I de fet, ajuntar-nos tots els artistes així
en un format d'aquest tipus no ho havíem pogut fer mai, perquè, clar, cadascú estava de resident a la seva discoteca corresponent. Claro. I ara vos heu pogut organitzar l'agenda? Ara, després de 30 anys, hem pogut ajuntar-nos tots. Molt bé, doncs el Revive Festival és aquest dissabte. 19 de novembre. Allà a les carpes del Pavelló Firal. Correcte. Compreu les entrades anticipades, que estan. Quina és la pàgina web per a comprar les entrades? La pàgina web és legendmusicclub.com. Vale. Allà està tot. No sé si queda alguna cosa que vulgui, Jordi... Bueno, si vols que repassessin els punts de venda anticipada. Ah, sí, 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 claro. Que tenim a Estrada, Campari, Xaloc, des d'Amposta, Bar Restaurant a la Mar i Cafeteria El Coc de la Ràpita, Cal Paulí de Santa Bàrbara, la Masia d'Ulldecona, la Llar Héctor Roda de l'Aldea, la Pedrera de la Cava, Manolitos Vins i Copes de Tortosa, la Lira de Roquetes... I ja està. Molt bé. Aquests són els punts de venda. Són els punts de venda, si no, pàgina web també. Com està anant la venda? La veritat que molt bé. Vale. Quin és l'aforo màxim? Molt bé. Bueno, és que aquella carpa és molt gran. És gran, sí. És molt gran. Aquella carpa té capacitat per 5.000 persones. Perquè ja les han fet espaioses pel tema del muntatge de la fira. Llavors, bueno... Caben 5.000 persones. Sí. Sí, que hi haguen estirant amples i còmodes. Doncs Revive Festival, aquest dissabte, de les 6 de la tarda fins a les 6 del matí del diumenge. Música per a recordar aquells temps, per a ballar, disfrutar i desconnectar, que per això sortia. La festa era per desconnectar. Correcte. I per a socialitzar, que ens fa falta. Jordi Alonso, tots els DJs que formeu part d'aquest Revive Festival, enhorabona i que vagi molt bé aquest dissabte. Moltíssimes gràcies, vos esperem.